El matí de Catalunya Ràdio. El primer escenari del llibre que tenim entre mans, Hipnofòbia, podria recordar una pel·lícula, per exemple, com ara Matrix, per buscar una referència que conegui molta gent, i no sorprèn quan llegim que al seu autor li agraden, doncs, per exemple, Lovecraft, Poe, els còmics dels X-Men, pel·lícules de sèrie B. És una de les moltes cares de Salvador Massip. Una altra, potser la més coneguda, és la d'investigador del càncer, les seves cèl·lules, les causes. En quin punt estem en aquesta recerca, si ens remetem, per exemple, al 2008, quan vostè mateix es mostrava optimista en una entrevista on deia que la curació del càncer no estava tan ni tan lluny. Bé, la curació, potser diguem que la capacitat de controlar el càncer, jo crec que és la manera més suau de dir-ho. El càncer és una malaltia terrible i terriblement intel·ligent, no? Troba les maneres sempre de superar les barreres que els anem posant. I hem vist una nova generació de fàrmacs que, desgraciadament, està fallant bastant. Fallant en el sentit que pensàvem que podria ser la panacea que curaria tots els càncers, i estem veient que és més complexa que això. Però segueixo sent optimista. Jo crec que coneixem molt les bases del càncer, per què passa el càncer a nivell de cèl·lules i de molècules i de gens, i entenem cada dia millor el procés i estem més capacitats per anar-hi posant obstacles. Clar, la cèl·lula cancerosa sempre trobarà una manera de superar-los, però suposo que al final aconseguirem mantenir-la a ratlla. En el nostre equip, com la majoria de gent que treballa en el càncer, el que intentem trobar és diferències entre les cèl·lules normals i les canceroses. Però és una mica utòpic, jo crec, la idea d'eliminar totes les cèl·lules canceroses. Pensa, doncs, que només que en quedi una sola cèl·lula, el tumor pot tornar a créixer. Llavors, fer una curació, una neteja del 100% és pràcticament impossible. Però si trobem la manera de mantenir-les callades, dormides o frenades, i una mica els estudis que estàvem fent en el laboratori és això, no? Trobar quins gens podem activar, quines proteïnes podem fer servir per, doncs, anar matant les cèl·lules canceroses a mesura que es van dividint, si més no per mantenir, doncs, això, un nivell, un balanç entre les que es generen i les que es moren, més equilibrat, perquè llavors el tumor no creix, simplement es queda allà parat. Mesures de prevenció davant del càncer. Hi ha, per exemple, gent que parla d'evitar l'estrès, de segons quina dieta fer. Això són llegendes urbanes o realment té a veure? No, el càncer té un gran impacte al que fem. O sigui, això no em cansaré mai de dir-ho. Hi ha un gran nombre de càncers degut al tabac. I el segon és la dieta. O sigui, se sap que una dieta desequilibrada, una dieta amb excessos, una dieta amb excés de greixos i amb excés d'alcohol, per exemple, això augmenta molt els tipus de càncer. I això seria molt fàcil controlar-ho i podríem reduir fins a un terç dels càncers que veiem. I l'estrès també? L'estrès és més difícil trobar una relació directa, però evidentment tot el que afecta l'estat general de l'individu, doncs, afecta les malalties que patim. Jo crec que si ens hem de quedar amb una cosa, si algú vol dir, doncs, què puc fer jo per evitar tenir càncer, evidentment estem parlant de coses que el càncer és una mica una loteria, no? Si et toca, et toca. Però si podem intentar reduir al màxim la possibilitat, jo diria, feu exercici i mengeu d'una forma saludable i deixeu de fumar i no bebeu amb excés. Que és bo per tot, no? Exacte, això serveix per tot i els metges sempre diuen el mateix. Per tant, no és res nou. Aquests dies se'n parla molt de la fuga de cervells per el mal estat de l'economia que hi ha aquí, per les retallades en l'àmbit de la investigació, de la ciència. Vostè quan va marxar ho va escollir, el van venir a buscar? En el moment que jo vaig acabar el doctorat vaig entendre que si anava a passar un temps a fora en un laboratori aprendria molt més i milloraria molt. És això el que vaig fer. El problema és que després has de poder tornar. I aquí és on la cosa, crec que tenim un problema. Estem doncs, entrenant i fabricant cervells, per dir-ho d'aquesta manera, o gent entrenada al nivell, però quan arriba l'hora que puguin tornar a casa i començar a rendir, a treure fruit d'aquest entrenament que han rebut, això és el problema que tenim. Potser perquè el fet que el pressupost doncs, és el que hi ha, no? I si invertim diners en crear científics o crear experts i després no invertim diners en crear places, tenim una mica la situació que tenim aquí ara, que tenim uns grups d'investigació molt bons, tenim un nivell molt bo de ciència a Catalunya, però limitat, petit, perquè només no hi ha llocs ni hi ha diners per tots. I, llavors hi ha una gran massa de científics formats els últims 10, 15, 20 anys que estan doncs, surant per tot el món i els altres, i en països com Anglaterra, Estats Units, aprofitant doncs, la seva capacitat i ara que estan començant a generar doncs, patents o el que sigui, doncs, estan a fora i no a casa. Jo crec que si alguna cosa hauria de fer, crec jo, el govern, i no, com que no soc polític, no sé com es pot fer això, no? Però una cosa hauria de fer és intentar doncs, obrir una mica les places aquí, intentar facilitar encara més el retorn. Es parla sempre d'aquestes campanyes per fer tornar la gent a casa i se'n fan, però es fan d'una forma una mica incompleta a vegades. I jo conec gent que s'ha acollit a aquesta mena de campanyes per poder tornar a casa i després s'ha trobat que aquí no era el que els hi prometien. I alguns han hagut de tornar a marxar. També és escriptor i ens ha vingut a presentar un llibre que es diu Hipnofòbia, editat per Proa, que és el Premi Carlemany per al Foment de la Lectura, amb uns referents que comentàvem al principi d'aquesta entrevista, com ara Matrix, Lovecraft, Edgar Allan Poe, els X-Men... I en el llibre aquest és una barreja. Va començar, de fet, amb una idea, amb un article científic que vaig llegir,
que deia que tenien uns ratolins que si els evitaven que dormissin aquests ratolins, se'ls hi tornaven més llestos. O sigui, eren capaços de fer els laberins aquests que els hi posen els ratolins, els podien fer més ràpid. I vaig pensar, això és fantàstic, no? Que sense dormir augmenti la intel·ligència. He de dir per això que des de llavors no ho he tornat a veure mai més escrit enlloc. O sigui que potser que no era un article molt fiable, però m'ha servit de punt de partida d'aquest llibre. Sí. El tema clau seria la potenciació del cervell, el control que es pot fer a partir de tenir un cervell superdotat. Sí. No sé si fins i tot arribar al que seria la creació del superhome. És un tema que en els primers llibres de divulgació que he fet he parlat dels avanços científics i de totes aquestes coses que podem arribar a fer, inclús buscar el superhome, entre cometes, però en el que estic treballant ara és el que precisament he fet el gir cap a on dius tu, intentar entendre com ens afecta i si hi hem de fer-ho o no. O sigui, el sol fet que siguem capaços, per exemple, d'allargar l'esperança de vida, vol dir que ho hem de fer. Això no crearà més problemes que una altra cosa. En un planeta que estem ja, per exemple, sobresaturats de gent, si fem que tothom visqui fins als 150 anys, no serà encara més problemàtic que no bo. Llavors, hi ha molta dimensió ètica o social, de l'impacte social de la investigació, que hem de discutir tots. O sigui, no és només ni molt menys una cosa dels científics. La població, la societat, els polítics s'han d'implicar amb el debat de fins a on hem d'arribar i cap on volem anar. Aquí, escoltem Catalunya Ràdio. Bon dia, són les 6 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Aquí, Catalunya Ràdio. Benvinguts a casa vostra.